Estem marxant. L'avió fa així. Marxem a Bremen. Bremen de dalt o Bremen de baix? Bremen de Frankfurt. Vale. Som-hi. Mira, un Ryanair. Mira, els cars, eh? Aquests són els que vola bé. Joan, jo ells tancaria la finestra, eh? El pilot té la finestra oberta. Petit detall. Si caiem... Si tirem per la finestra. Digueu que és per la finestra. Anem amb una gent... Que em mato. Anem amb una gent molt divertida i molt seriosa. I això es diu avió. Té ales i diuen que vola com un ocell. No, you're boarding car, please. Eh? You're boarding car, please.